Get ready with me per sortir de festa. No tinc gaire clar què em posaré, però aquest dissabte és liera grossa i ja se sap, amb la festa s'ha d'anar en compte. Beure alcohol en grans quantitats i en poc temps pot comportar la pèrdua del control i bé, patir accidents de trànsit o mantenir relacions sexuals de risc. Però igual que amb altres drogues, no tothom consumeix de la mateixa manera. Hi ha qui en fa un consum més esporàdic per socialitzar o bé per experimentar, en canvi d'altres en fan un consum més freqüent que pot desembocar en una addicció. Crec que em quedo amb aquests. També diuen que fumar porros és més sa que el tabac i l'alcohol i no guapo no. El risc d'enganxar-se augmenta a mesura que també augmenta la freqüència i la intensitat del consum. Quan algú diu jo controlo, no tinc cap problema amb l'alcohol o altres drogues, o bé, jo decideixo quan consumir-ne, potser s'ho pensa, però en realitat pot tenir un problema. Com ho veieu? Us agrada l'oquet? Però espereu, ara ve el més important, els complements. Abans d'escollir-los, però, no creieu que si els familiars, els amics o bé els professors estan preocupats per al consum que fa una persona d'alcohol o d'altres drogues pot tenir ja un problema, s'ha d'estar alerta amb aquests signes. Pèrdua de l'interès per les activitats o per les relacions personals que no estiguin relacionades amb el consum. Sensació d'irritabilitat o malestar quan no es pot consumir. Canvi d'hàbits i costums. Reaccions agressives i canvis d'humor sobtat. Impossibilitat o gran dificultat per aturar o disminuir el consum i continuar amb el consum malgrat les greus conseqüències familiars, econòmiques o laborals. Què? Us agrada el loquet? Amb tot el que us acabo d'explicar no està gens malament, oi? Si t'has sentit identificat o coneixes algun amic o familiar que viu alguna situació similar, deixeu-vos ajudar. Poseu-vos en les mans dels que més en saben. Me'n vaig. Adéu.